El grup de dones amb Unicrits, amb la col·laboració del Consell Comarcal i l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, ha organitzat el segon iftar comunitari a la sala municipal. Una activitat pensada per donar a conèixer la dimensió social del mes de Ramadà i compartir el menjar típic d'aquesta celebració. És una comunitat doncs, molt nombrosa en el nostre municipi i, per tant, doncs, com és una celebració que és oberta a tota la població, doncs, és una manera de conèixer doncs, la riquesa, la diversitat cultural que tenim a la nostra població, de conèixer altres cultures que conviuen amb nosaltres i, per tant, doncs, és establir aquesta comunitat no?, de manera conjunta, de conèixer la diversitat que tenim com a municipi i, en aquest sentit, doncs, per respectar-nos i créixer doncs, conjuntament encara més. L'Iftar ha ofert un espai de henna i de manualitats per la mainada i a les 8:20 s'ha trencat el dejuni. Allahu Akbar! La ilaha illallah! Bon profit a tothom! Hi ha gent que ha col·laborat, que ha portat el seu menjar i que moltes gràcies. I després, aquest any hi havia la condició de que tothom portés un plat per compartir. El mes de Ramadà finalitza aquest dimarts, una data de gran celebració per a les famílies musulmanes. I bueno, es va primer resar i després amb la família ens donem el que és ens saludem, ens donem les gràcies i gràcies per un any més també haver estat amb aquest Ramadà